l'indult no és la solució ni la resolució al conflicte polític que estem vivint. I això em sembla que és compartit per tots els presos polítics. Seguim tenint exiliats i seguim tenint més de 3.850 represaliats. El que jo dic i insisteixo és que en el cas de que vingués aquest hipotètic indult, jo crec que seria igual d'efímer que van ser els últims tercers graus. El que no ens podem permetre és caure en la frustració i el que no ens podem permetre és caure en l'error de dedicar els esforços a sortir de la presó quan en realitat on hem de dedicar els esforços és, òbviament, a que s'aturi la repressió, però que es puguin acomplir els objectius polítics que ens han portat a la presó. Jo no he entrat a la presó per lluitar per sortir-ne. El conflicte polític no hi entén de qüestions personals i, per tant, si algú pren una decisió personal respectabilíssima i li donarem tot el suport, però com a projecte polític que estem tirant endavant des de la societat catalana, que és el dret de poder exercir, atenció, drets fonamentals en ple segle XXI i també el dret a l'autodeterminació, no ens podem només mirar a nosaltres mateixos, em sap molt greu, i no ho faig, insisteixo, com a cap pretensió de martiri. I, per tant, a mi no em preocupa la capacitat de mobilització perquè aquest país ha demostrat sobradament que fins i tot en pandèmia té una capacitat de mobilització brutal.